Níger. Níger és un país que es troba al sud del Sàhara. La seva capital és Niamey. Les seves 2/3 parts són part del Sàhara i són inhabitables. Mentre que els homes se'n van a treballar a algun lloc lluny de les seves famílies, les dones es queden amb els fills i amb les persones grans de les seves famílies, perquè a Níger s'espera que les dones cuiden dels seus familiars i els costa trobar treball. La major part de la població es dedica a l'agricultura i la ramaderia. Hi ha que ho fan per ús propi i altres que ho fan per comercialitzar els seus productes. Construeixen pous per no caminar tants quilòmetres per aconseguir aigua. Mentre que els infants estan a l'escola, les dones cuiden dels nens més petits i mentre ho fan molt en gra per després una espècie de massa de pa. L'analfabetisme és un greu problema al Níger. Com va ser colonitzat, els colonitzadors van deixar el país molt malament. La llengua que parlaven els colonitzadors és ara la que s'ha de parlar a les escoles i si no la saps parlar no pots anar a l'escola.